Hola, bones a totes i a tots. Avui us presentem Bestioles que parlen. Aquí a Bestioles que parlen tenim dues dinàmiques dins d'una sola caixa. D'una banda tenim una clau dicotòmica que hem convertit en baralla de cartes, de manera que és super divertida de fer servir, i on podrem intentar averiguar quin és el marcó invertebrat que estem buscant. Aquí tenim el que seria la baralla dels macroinvertebrats misteriosos. Doncs agafant-ne un d'ells i fent servir la baralla, acabarem descobrint quin és. Així de fàcil, de manera que quan puguem anar al riu, doncs ja sabrem com utilitzar la clau dicotòmica i ens serà més fàcil d'identificar-los. Però Bestioles que parlen no és només això, també és un divertidíssim joc de taula. Aquí veieu algunes de les cartes que farem servir amb el joc de taula, junt amb les cartes de la 42 amb endavant. No, 42, no, 43 en endavant, que són els nostres macroinvertebrats. Vist això, passem a explicar com funciona la baralla dicotòmica. El primer que hem de fer és agafar els macroinvertebrats misteriosos. Aquí és important fer una menció, hi ha una petita diferència per temes de producció, no us espanteu, respecte al reglament i les explicacions que us estic fent jo avui. El reglament us dirà que cada fitxa té dos macroinvertebrats, un per cada cara. Però el cert és que a l'hora d'imprimir només n'hi ha un, val? Per tant, el que hem de fer a l'hora de triar és tan fàcil com donar-los la volta per la cara blanca, remenem una miqueta i agafem un macroinvertebrat. Vaja, quina casualitat, eh? És el primer que havíem vist. Doncs aquest macroinvertebrat, aquesta baralla la deixem a banda de moment, aquesta ens la col·loquem aquí, d'acord? I ara començaríem a fer servir la baralla dicotòmica, igual que faríem amb la clau. El primer que hem d'agafar és la carta número 1. Llavors, la carta número 1 ens dona dues opcions. Podeu veure la primera, que ens diu que és un animal que no té potes articulades. Si li donem la volta, ens diu que té potes articulades. Ara a nosaltres ens toca decidir, doncs, què pensem d'aquest bitxet d'aquí. Doncs, sembla que té potes articulades, no? Sembla bastant obvi. Doncs, seleccionarem aquesta part de la carta i la col·locarem cara amunt, de manera que la puguem llegir. Però fixeu-vos, just aquí baix a la descripció ens diu que anem a la 16. Si triem aquesta opció, acte seguit el que hem de fer és anar a buscar la carta número 16. Aquestes les anem traient, que ja no les farem servir. 13, 15 i 16. Aquí està. I llavors aniríem al següent pas. El següent pas, què ens diu? Té 6 potes o té més de 6 potes? Home, jo crec que és bastant evident, no? Té 6 potes. Doncs vinga, seleccionem que té 6 potes i ara què hem de fer? Hem d'anar a la carta 18, però aquesta carta la col·loquem al damunt de l'altra, però just a la ratlla. De manera que anem composant la cadena d'elements que conformen el nostre macroinvertebrat. I ens és fàcil, en tot moment, veure'n les característiques. Per si mai ens equivoquem, podem tornar enrere. L'ho dit, hem d'anar a la 18. Doncs la 17 la descartem i agafem la 18. Ens diu que té forma d'escarabat o té una forma diferent. Bueno, això té forma d'escarabat, penso jo, vaja. No sé si esteu amb mi. Jo, de moment, elegeixo aquesta. I agafaré la número 19. I aquesta, com us he dit, la col·loquem just a sota de l'anterior carta. Seguim formant la cadena. Seguim, seguim, que això està emocionant. Vinga. 19. Ens diu que són escarabats caminadors entre pedres o nedadors amb potes adaptatives. Bueno, això ja no ho tinc jo tan clar. Però, per sort, aquesta és fàcil, que tenim el dibuix al costat, només hem de comparar. I ens expliquen, eh? Caminen entre les pedres, per això tenen ungles a les potes, color fosc, antenes llargues i de mida petita. Bueno, jo crec que coincideix tot bé, eh? Fins i tot la imatge. Anem a la 60. Doncs avancem fins a la 60. Atenció, perquè ja posa que ja són bestioles que parlen. Això vol dir que ja hem arribat al nostre macroinvertebrat. Ja tenim la 60. I ara, quan la girem, si correspon amb el macroinvertebrat misteriós, és que ho hem fet bé. I efectivament, l'hem trobat. Ja el podem col·locar aquí. I hem completat la cadena correctament. Com es juga el joc de Bestioles que parlen. Abans deixem-me fer una menció. Abans hem vist la cadena i ens ha sortit bé a la primera. La gràcia d'això és que ens podem equivocar. I el bo és que simplement hem d'anar tirant passos enrere fins que estiguem segurs que hem arribat a un punt correcte,
i llavors desfer aquella part i tornar-ho a provar, val? O sigui, vull dir que si no ens surt bé a la primera, no cal patir, que hi ha alguns d'aquests bitxos que realment són complicats de reconèixer, eh? Nosaltres hem tingut molta sort. Vale, procedim a explicar el joc. Aquí necessitarem de la carta 43 en endavant, vale? La resta de les cartes de la baralla dicotòmica les tornem a la caixa, perquè no les necessitarem. Els macroinvertebrats misteriosos també, cap a la caixa, no fan falta. I a banda necessitarem les cartes de tipologia de riu, que n'hi ha 8, i les de qualitat biològica de riu, que també n'hi ha 8, i després necessitarem packs de cartes, de 6 cartes, depèn dels jugadors que siguem. Si som 3 jugadors, doncs repartiríem les que tenen el número 1 pel 1, aquestes serien pel segon jugador, i aquestes pel tercer. I les de quart i cinquè jugador, si no hi ha més jugadors, doncs cap a la caixa. Recordeu que és un joc que poden jugar de 3 a 5 persones, mentre que la baralla dicotòmica la podem fer sols, en parella o 3 persones, com vulguem. Però aquí, de 3 a 5, vale? Llavors, fet això, hem de començar a preparar les cartes, perquè no farem servir totes les cartes. El primer que hem de fer és buscar la carta 62, que ja la tenia aquí preparada, i l'eliminarem. El nostre amic Polymitarchidae és molt complicat cara jugar-lo dins del joc per la mecànica que té. Llavors el que fem és la carta 62 fora, cap a la caixa. A continuació, el que hem de fer és de la resta de cartes que en queden de macroinvertebrats, n'hem de seleccionar 6 de taronges, n'agafem 6 qualsevol. Aquesta, 2, 3, 4, 5 i 6. Vale. Tenim aquestes 6 que hem seleccionat, les deixem a banda i aquestes seran el resto de cartes. I ara les haurem de repartir a cada jugador. Per fer una miqueta com si estiguessin jugant, aquí posarem el jugador número 1, aquí estarà el jugador número 2, això ho deixo aquí a banda de moment, i el número 3 me'l poso aquí davant. Vale? Llavors hem de repartir. Primer, d'aquestes taronges reparteixen a cada jugador, aquestes 6 que hem apartat, d'acord? En el cas de que siguem 5 o 4 jugadors, en repartirem una per jugador i la resta van a la caixa. Si som 3 jugadors, ne repartim 2 a cada jugador de forma aleatòria. De manera que al jugador número 1 li donem aquestes 2, al jugador número 2 se'n donen aquestes 2 i al 3 aquestes 2 més. Val? I a banda, ara aquestes les remenem i les repartirem a cada jugador. Molt bé, ja està. Doncs li repartirem 5 a cada jugador. Doncs vinga, una per aquí. Ai, s'enganxen encara. Encara és molt nou aquest joc. 3, 4 i 5. Va, si no m'he descomptat, ja està. De manera que ara ja tenim 7 cartes per cada jugador. Molt bé. Vale. Doncs ara ja tenim el que seran les baralles de cada jugador de bestioles, que són les que haurem d'anar col·locant. Vale? Jo, com el jugador número 3, perquè feu un exemple, m'han sortit aquestes. Val? Vale. Doncs de moment les deixem aquí a banda. I ara hem de preparar, doncs, em vaig a fer una miqueta de lloc. Així, hem de col·locar les cartes de tipologia de riu. N'hi ha 8 cartes, les barregem i nosaltres només n'agafarem 5. Vale? Doncs vinga, agafem aquestes i les col·loquem així en columna. Aquesta serà la primera, la segona, vaig a fer lloc cap aquí, la tercera, la quarta i la cinquena. Queda una mica fora de plano, a veure si ho podem arreglar una mica. Bé, només que res, ja està bé, ara sí ja s'entén. I les tres que sobren, per aquesta partida no les necessitem, així que les deixem a banda. Val? Si fem després una segona partida, doncs tornaríem a agafar aquestes 5 cartes amb les altres 3, barrejaríem i trauríem 5 de noves. I ara, doncs, ja ho tindríem tot gairebé llest per començar. Què és el que ens faltaria? Establir la qualitat biològica del riu. Per tant, hem d'agafar, remenem aquestes cartes, les deixarem la baralla aquí al costat i traiem aquesta d'aquí. Aviam, el jugador número 1 que baixi fins aquí, perquè aquí dalt estorba. Vinga, això cap aquí. I ens ha sortit una carta taronja, que és la qualitat més baixa. És una qualitat dolenta. No és la més dolenta de totes, però no està representada en aquesta escala, però sí que és molt dolenta.
I a més veieu aquestes onades que són molt, molt pausades, molt baixes, vol dir que el riu és lent. I el col·loquem així, amb això que estem dient. Que aquest primer tram del riu, que és un tram de riu 4, de rius petits, de parts, ara que es vegi bé, mitjanes, a més és un riu que ara mateix té una qualitat molt dolenta. Llavors, nosaltres com a jugadors, jo que jugo, doncs ara és quan he de pensar que puc intentar col·locar aquí abans de fer la meva tirada. Veieu que tinc 4 cartes taronja que podia col·locar aquí. Perquè veieu, són taronges, són lentes, la podien col·locar. Aquesta, veieu, és mixta. Aquesta podria ser ràpides o lentes. O sigui, podria ser, per mi, com a jugador vermell, podria ser una bona idea intentar, com a jugador número 3, perdó, podria ser una bona idea intentar mantindre el riu així per treure'm aquestes cartes ràpid, vale? Però, sí, jugarem això. Llavors és quan toca elegir quina acció farem. Tenim 6 cartes d'accions. Són les mateixes 6 cartes per cada jugador. Tenim unes que modifiquen la qualitat del riu, que són aquestes d'aquí, on la podem sumar a la seva qualitat, fer-la pujar 2 punts, 1 punt, o fer-la baixar 2 punts, o fer-la baixar 1. I l'altra, que és el que ens fa variar la velocitat. Podem fer que la velocitat sigui ràpida o sigui lenta. Val? Jo, com us he dit, ara mateix la velocitat ja m'està bé així i m'agradaria que es mantingués baixa. Així que per intentar mantenir-la baixa, aquesta serà la carta que jugaré, que és baixar-li un. Clar, més d'un no pot baixar, és el límit. Però si algú treu un més un, el contrarrestaria. De manera que jo jugo aquesta carta, però la jugo boca avall. D'acord? Ara, els nostres rivals també juguen, no? I elegeixen jugar aquestes cartes, sense mirar, que sigui el que vulgui. Val? Un cop tots hem jugat les nostres cartes aquí al mig, les girem simultàniament i veiem què és el que passa. Doncs molt bé, què ha passat aquí? Que el jugador número 1 ha volgut incrementar la qualitat, que és un més 1, de manera que aquesta qualitat, passaria a ser 2. Però nosaltres, quan teníem un més 1, aquestes 2 s'anulen, la qualitat segueix junt. I en canvi, l'altre jugador el que fa és que sigui ràpida. Per tant, com queda això? El tram queda de color taronja, dalt com està ara, però la velocitat passa a ser ràpida. I ara és quan ens toca jugar cartes. Doncs quin problema tenim? Les cartes verdes no les podem jugar en aquest tram, perquè fixeu-vos, és important que veieu que els trams els tenim aquí marcats, que hi ha cartes que segons el tram tenen un color diferent, com aquesta d'aquí. Aquesta no la podem jugar perquè el tram 4 per ella ha de ser blau, per tant no va. Aquesta és verda, tampoc. Aquestes són grogues, el tram 4 és groc, tampoc les podem jugar, quin desastre. Aquestes d'aquí sí que tenim que el tram 4, totes elles són taronges, perfecte, però quin problema tenim ara? El que dèiem de la velocitat. Velocitat lenta, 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 aquestes no les podem jugar. Però aquesta sí, com pot ser lenta o ràpida, aquesta la podríem jugar. Per tant, la col·locaríem aquí. La resta de jugadors farien el mateix. Mirarien a veure si hi ha algunes que poden col·locar i ho farien igual. Jugador número 2, el mateix. Mira, mira, casualment, tots en teníem una de taronja que poden col·locar. Val? I ja hauríem acabat la ronda. Ara, un cop fet això, s'ha de mirar una cosa molt important. S'han col·locat 3 bitxos al mateix tram? Sí. Quan s'han col·locat 3 bitxos al mateix tram, en podem posar un altre de qualitat inferior. Què passa? Com la qualitat ja és la més baixa, ara mateix ja no en podríem col·locar cap més. Passaríem a la següent ronda. Aquestes cartes que s'han jugat es descarten, queden fora, de manera que ara ja no disposem d'aquell menys 1 ni d'altre jugador, la ràpida ni el més 1, aquestes ja van fora. I passaríem a una següent ronda. Com va la següent ronda? Doncs no res. Traiem el següent tram, que és el T6, i li col·loquem una nova qualitat. Com podem veure, ara el T6 és de qualitat verda, d'aigües lentes. Doncs, com hem fet abans, s'ha de fer el mateix. En el qualsevol moment en què algun dels jugadors es quedi sense cartes, doncs la partida s'acaba i és declarat el guanyador. Si hi ha dos jugadors que s'han quedat sense cartes, doncs comparteixen la victòria. En cas de que s'acabin, arribem a completar els 5 trams i els jugadors encara tinguin cartes, doncs aquell que en tingui menys és el guanyador. Doncs això és tot. Ja heu vist com funcionen les dues mecàniques. Només ens falta per dir una cosa, el més important. Sigueu ordenats. Un cop acabeu de jugar, el millor que podeu fer és ordenar totes les cartes una altra vegada. Ho dic perquè com fem servir
les cartes de macroinvertebrats, tant pel joc com per la baralla dicotòmica, el seu és que després les deixeu ben ordenades per quan torneu a jugar, doncs sigui més fàcil, tindreu tot preparat i a punt. D'acord? Doncs molt bé, espero que us hagi agradat i desitjo molt que us ho passeu genial jugant a Bestioles que parlen. Adeu.